Té l'avantatge que és un sistema que s'implanta directament al cor, que no requereix una bateria subcutània ni requereix cap cable des de la bateria fins al cor, sinó que el mateix dispositiu, la mateixa càpsula, fa de bateria, fa de cable i estimula. Per tant, és un avançament tecnològic molt important i que millora substancialment el que teníem fins ara en aquests tipus de marcapassos. Això és un acte quirúrgic, perquè ens entenguem. Aquí necessites obrir, necessites fer una ferida, necessites fer una bossa, necessites posar el marcapàs, necessites entrar per la vena, necessites tancar. És un acte quirúrgic no important, perquè no és un acte quirúrgic molt important, es fa amb anestèsia local, no cal que l'individu sigui dormit, però s'ha de fer amb totes les condicions d'un acte quirúrgic i per tant amb gent que té una expertís quirúrgica. Això és un acte intervencionista, que diem nosaltres. És un acte que amb una punció a la vena, amb l'expertís per saber-ho fer, ho fas. Per tant, el que deia el doctor Mont, tu per tenir un quiròfan disponible, per tenir una sala on te puguis fer aquest acte quirúrgic, necessites la gent adequada i necessites la sala, etc. I això no està disponible al 100% dels casos ja ara mateix, mentre que això és un acte que tu el pots fer mitja hora. Ja està. Tens un senyor que té un bloqueig auriculoventricular que arriba a urgències completament bloquejat, que necessita un marcapàs sí o sí, i el necessita en aquell moment. Què fem ara? Li posem un marcapàs provisional. Li fem el mateix que això, però sense posar el marcapàs. Li posem un cable que estimula amb un marcapàs extern. Li estem fent una cosa que en diem provisional i a la que tinguem la possibilitat d'implantar el marcapàs, li posarem el marcapàs. Que això normalment serà o l'endemà o l'endemà passat, depenent de la disponibilitat. El temps de posar un provisional pots posar un definitiu com aquest, és el mateix.